Dada. Oi, que l'altre dia sí? Oi, que l'altre dia vau portar una planta? Sí. Sí? I les botes d'aigua? Doncs les botes d'aigua ja les tenim posades i anem a plantar. Però, mireu, hem de canviar el test d'aquesta planta perquè és una mica petit. I si no li posem un test gran i més terra, es poden morir. Així que les hem de cuidar molt perquè són molt boniques. Mireu, aquesta planta té flors o no? Sí. Sí, oi? I aquesta? Sí. Aquesta no, oi? No. Doncs avui plantarem plantes amb flor. Mireu, per plantar la tindrem que agafar d'aquí, una miqueta fort, i farem així. Girem una mica, si no podeu, nosaltres us ajudarem, eh? I mireu, treurem aquest test i allà al pati gran tenim uns altres que són més grans. Veieu aquests pèls que n'hi ha per aquí? Eh? Ho veieu? Aquests pèls? L'heu vist? Semblen pèls, eh? Doncs aquests pèls es diuen arrels. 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 I sabeu què? La planta té boca? No. No, nosaltres sí, oi? Doncs les plantes mengen per aquests pèls, per les arrels. I per això es fan grans i surten aquestes flors tan boniques. Després, mireu, això, que és com un pal, això es diu tija. Tija. Molt bé. Doncs per la tija, Marta, què fan amb la tija? Per la tija puja l'aigua que hem tirat a la planta per poder donar de menjar i de beure a les floretes perquè es facin grans. Molt bé. I després tenim les fulles. Perquè, oi que el Pepito i nosaltres tenim pulmons? Teniu pulmons vosaltres? Que és quan respirem i fem... Doncs les plantes no en tenen. Però sabeu per on respiren? Per les... Què és això d'aquí? Fulles. Per les fulles. Molt bé. Sí? Així que tenim arrels. Que és això d'aquí, eh? La tija, el pal, les fulles, i la flor. I la flor, que són aquesta, molt boniques. Justament és una margarita. Sí, i mireu, són de color blau. I les fulles de la flor es diu pètals. Doncs ara, quan arribem al pati, perquè mireu, aquesta té flor i aquesta no en té. Però aquesta, si la posem en un test més gran, que també la treurem d'aquí, es farà gran i també tindrà floretes com aquesta. Doncs ara el que farem és anar al pati petit, agafar la planta que heu portat cada un i la portarem al pati gran. I allà la plantarem. Ara, allà, us explicarem com es fa, perquè tenim terra preparada i unes pales. I uns testos més grans. Per canviar-les. D'acord? Sí? Doncs vinga. Arnau Franquer. Clàudia. Seu, Gabriel. Naia Carbonell. No. On és la Naia Carbonell? Clàudia, ah, de Naia. No, la Clàudia no hi és. Àvia. La Ona. Vélez. I la Ona. Mare, cariño. De Ona. I a Noa. A la Paula. Ariadna. Leo. On és el Leo? La Berta Carré. On la tenim? La Berta Carré. De Berta. El Leo no està. Sí, el Leo està. Sí, sí. Leo, perquè... Leo. Aroa. Te leo. Molt bé. Marta! Espera, no! Aquest és. D'acord? Els pèls que tenim aquí amb la terra es diu arrels. Arrels. Després, aquest pal d'aquí es diu tija. Que per la tija beuen l'aigua, eh? I per les arrels mengen. I això d'aquí, com es diu això? Fulla. Fulla. I per les fulles respiren. Doncs mireu. Com ho farem? Això mateix. Mira, agafarem un test. Posarem una miqueta de terra en el punt. Mira, una, dues i tres. Tres només, eh? Posarem terra. Ficarem la planta dintre i omplirem amb més terra. Fins que estigui coberta. Ara ja la tenim. Si alguna pot, que no es preocupi, que nosaltres us ajudem. I quan la tinguem plena amb terra, la regarem. Que tenim allà les regadores preparades. Una regadora
i la regarem. Ara no n'hi ha, eh? Però en posarem. I la regarem amb aigua perquè es creixi i es faci gran i massa. D'acord? Vale, pues Ariam. Vinga. Naïm, Laia. Agafem una pala, Naïm. Dóna'm la pala. Ja li dono, ja està, Maricarme. Ole! Naïm, Naïm. No és a la pala. Va, Cali. Tu no tens té? Mira, té. L'Arnau tampoc el té. L'Arnau tampoc. Té, Arnau. Tu no tens té, tampoc. Vale, anem a buscar la planteta. Hola. Vale, ara una mica més, una miqueta. Ara la posa. Vale. Escolta'm, Lleva. I la Macarena. A ti, la seva planteta. Ves a seure amb la planta. Ara pots posar més terra. Posa-li més terra. I el teu què? Vinga, una. Vale, ara la tenim. Mira. Vale, doncs ara té la teva planta. Falta terra, espera un moment, verga, que ara tenim. Ja està. Doncs ara el que farem, me la deixes un moment la teva, ens aixequem, agafem la planta i la posarem aquí. Perquè quan estiguin totes les regalem, d'acord? Porteu aquí la planta i anem a seure aquí. I mireu què farem, eh? Vinga. Regarem una miqueta. Molt bé, vinga, les deixem allà, totes les plantes. Totes allà. Vinga, aquí deixem la planta, pot anar a seure. Aneu a seure. Ara vinga, aneu a seure. Molt bé, aneu a seure. Amb l'aigua i fem xip-xap, xip-xap. Juguem amb l'aigua, juguem amb l'aigua. Juguem amb l'aigua i fem xip-xap, xip-xap. Rentem els peus, rentem els peus i fem xip-xap, xip-xap. Ara la panxa, ara la panxa, ara la panxa i fem xip-xap, xip-xap. Rentem el cul, rentem el cul i fem xip-xap, xip-xap. I ara el cap, i ara el cap, i ara el cap i fem xip-xap, xip-xap. Sortim de l'aigua, sortim de l'aigua, ja no fem xip-xap, xip-xap. La tovallola, la tovallola, la tovallola ens eixugarà. Regala't així.
sigui, no és igual que no sigui teva. Mira, per aquí. Vinga, aquestes vale, no estan vinga. Regades. Vinga, una, per aquí no vaia. No, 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 aquí no. Anem a l'aigua, anem a l'aigua, anem a l'aigua i fem xip-xap, xip-xap. Juguem amb l'aigua, juguem amb l'aigua, juguem amb l'aigua i fem xip-xap, xip-xap. Rentem els peus, rentem els peus i fem xip-xap, xip-xap. Ara la panxa, ara la panxa, ara la panxa i fem xip-xap, xip-xap. Rentem el cul, rentem el cul i fem xip-xap, xip-xap. I ara el cap, i ara el cap, i ara el cap i fem xip-xap, xip-xap. La tovallola, la tovallola, la tovallola ens eixirà.